tarda. No sé si em sentiu bé. Sí. Ja, ara. Vinga, hola, bona tarda. Em sentireu bé així? Sí. Vinga. Doncs la meva ponència tracta de les pel·lícules que he vist. Soc aficionada a mirar pel·lícules antigues i m'hi fixo molt en la forma de vida i el vestuari i en la trama. Llavors he portat tres pel·lícules perquè, com que estic seguint a l'Institut de la Nova Història, m'interessa bastant tot el que s'explica. Dóna la casualitat que fa 4 anys, un estiu estàvem mirant una pel·lícula argentina, que és molt apreciada allà perquè parla de la independència des del 1970. Pues començo per la més nova, que era en color, i es diu El Santo de la Espada, sobre el general San Martín, que va ser el llibertador del Virreinato de la Plata. I bé, vaig trobar que hi havia unes tropes entre diferents tropes de cada província del Virreinato. Pues m'estava fixant en la forma de vestir, quan me vaig quedar patidifusa en veure unes tropes amb barretina. I bueno, resulta que allà ja són conegudes, perquè quan fan desfilades de l'exèrcit cada any, doncs són molt apreciades les tropes del general Güemes, que són els gauchos. Ara, avui dia estan vestits de vermell, de dalt a baix, però bueno, em cridava l'atenció, doncs, la barretina. Vaig agafar 2 captures de la pel·li. Aquí està el general San Martín brindant per la victòria. I no sé si es veu. Doncs aquí tenim, m'imagino que són comandants o no sé, que portaven barretina, de les tropes del general Güemes. Bueno. Ara passo a parlar de la segona pel·lícula, que és del 1952, de Portugal. Jo la vaig veure en castellà, en la 2, perquè és el programa de història del cine, història del nostre cine o alguna cosa així. I bueno, aquesta és la foto típica dels germans que van veure la Verge de Fàtima. I bueno, resulta que un d'ells era un noi i portava barretina. Aquesta és la foto original. A la pel·lícula, que el que m'ha fallat és el tràiler, que és 1 minut i mig de pel·lícula, de 1952, doncs sí que es veuen moltes escenes de la vida quotidiana del poble d'on eren aquests nens, pues els camperos, la família, el pare de la Bernadette, el nen sempre porta, bueno, sovint porta la barretina, la gent quan està a l'aparició, la meitat de gent porta barretina, també porten boines, però això implica que al segle XX, en aquesta zona, pues la barretina era una peça de roba usual. I m'imagino que estaria usual en altres zones, no només aquí a Portugal. Això sí que és una escena de la pel·lícula, i bueno, el que us deia, m'ha fallat el tràiler, que no me'l vaig poder baixar al final, i era molt entretingut. Bueno, ara, avui dia, hi ha com 3 versions noves. L'última va sortir l'any passat, sobre el milagro de Fàtima, però no trobareu barretines, i aquí jo penso que sí que funciona la censura, també, perquè si estàs sent fidel amb la història, doncs han de sortir la gent vestida com havia d'estar, no? No canviar i treure la barretina. Bueno, què més? Això que us deia, que tant la pel·lícula d'Argentina com aquesta la podeu trobar al YouTube fàcilment i la podeu visionar. La de El Milagro de Fàtima, El Milagro de Nostra Senyora de Fàtima, sí que veureu que surten moltes vegades. La de Sant Martín és més difícil de trobar. I llavors la més antiga, que és de 1947, sota el règim de Franco, es va gravar a Madrid, La nau capitana. I va ser una pel·lícula que no va tenir èxit i que no va tenir difusió i que no és molt coneguda. Si la busqueu a YouTube no la trobareu, jo crec que pagant sí la podràs comprar, no sé. Això no me... Però bueno, aquí us poso algunes imatges. Trobareu que en aquesta pel·lícula els
tota la tripulació del vaixell vesteix d'aquesta manera i està ambientada al segle XVI i al XVII. És la nau capitana, és basada en una obra del mateix nom, però és del germà de Pío Baroja, que es deia Ricardo Baroja, de 1935 és el llibre. Resulta que Ricardo Baroja és un funcionari que treballa als arxius i biblioteques de Madrid, m'imagino, és pintor i és il·lustrador. I si ell escriu un llibre i descriu la vestimenta d'aquesta manera, no crec que se la tregui de la màniga. Bueno, us passo les fotos de la pel·lícula, fotogrames. També tenia una entrevista de Història de Nuestro Cine on sortien bastantes escenes de la pel·lícula, però ara ja no està, no la trobareu. Bueno, són tres imatges, simplement. I bé, l'argument d'aquesta pel·lícula és una pel·lícula basada històrica i succeeix en un vaixell que sortiria de Sevilla i aniria fins a Filipines. I molta gent del vaixell que hi puja són de diferents províncies d'Espanya. Llavors és una mica folclòrica la pel·lícula perquè estan ballant que si Muñeira, que si Sardana. I quan canta la noia de Valladolid és la més bonica perquè és un idioma que tothom l'entén. Bueno, estan fent una mica de nacionalisme, ja sabeu. Política, si era sota la... el règim de Franco, pues... Però el que no entenc és que una pel·lícula, l'única, bueno, jo l'única que coneixo que sigui marina en Espanya, que podrien fer-se moltíssimes pel·lícules sobre el descobriment, però jo només he vist aquesta. I l'única que es fa i que no es difon, jo crec que quan van veure que la tripulació vestia d'aquesta guisa, van decidir que la pel·lícula no tindria èxit. I bé, si la van posar l'any passat a l'estiu, doncs jo vaig tenir la casualitat de veure-la. I també això, que em crida l'atenció la dificultat de poder veure escenes d'aquesta pel·lícula. I per trobar aquestes fotos he remenat Roma con Santiago. I bé, ja m'he sobrat dos minuts perquè no tinc el tràiler i gràcies a tots. Espero que us interessi.